aviat em reuniré a l'altre món amb ell i amb tots els altres. Rengoku. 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 Sayonara, arigato, koe no kagiri. Kanashimi yori motto daiji na koto. Gràcies, molt amables. Benvinguts al Gran Dictat, al concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i no m'entusiasma anar d'excursió. Com diu la dita, si Mahoma no va a la muntanya, no seré jo qui li porti la contrària. D'entrada, al meu armari no tinc roba dient per anar d'excursió. Vull dir, l'any passat vaig pujar al Pedraforca amb vestit, armilles, sabates i corbata. A l'helicòpter d'emergències em van dir que mai havien rescatat algú tan elegant. I no suporto haver de fer les meves necessitats al mig del camp i que es quedin allà. Per això, sempre que puc, miro de fer-les a sobre d'un mussol o d'una fura, perquè després marxen i s'ho emporten tot ben lluny. Hola, Miquel. Mira, unes ulleres que ens ha remès l'Eloi Mesa. Bé, de fet, l'Eloi ens ha enviat aquest dibuix, el seu disseny, des de Barcelona. Uns semàfors, un parell de semàfors. Gràcies, Eloi, per aquest dibuix. Moltes gràcies. Doncs aquestes seran les ulleres que haureu de col·locar-vos avui per jugar al llet. Però no estarà sol, ara. A mi ja no em queda gaire més temps de vida. Molt aviat em reuniré a l'altre món amb ell i amb tots els altres. Rengoku. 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 Sayonara, arigato, koe no kagiri. Kanashimi yori motto daiji na koto. Hola, Bion, quant de temps? Sí. Anava a dir, per sort. Bé, no crec que sigui res greu, però, esclar, val més prevenir que curar. No és el millor lloc pels vivents no vivents. La gent d'aquí odia els forasters. Ja, però és l'únic lloc on he pogut trobar feina, així que... Hi ha algun altre vivent no vivent en aquest poble? No. No m'estranya que estigui malalt. Tard o d'hora haureu de marxar d'aquí. Però jo no vull mudar-me. I no estic malalt. Només em trobo una mica malament. Lars, ell és el Bion Steinman i és metge. T'examinava quan eres petit.
Segur que no és res, però ahir es trobava tan malament que no va poder ni llevar-se. Per cert, també ha estat tossint una mica i esternudant. Esternudant? Doncs deu ser greu. Zombie-Lars. No hi ha acte reflex. Això està bé. I quin tipus de metge és? Sóc dels pocs que queden que encara tracten pacients vivents, no vivents. La majoria dels altres metges no et voldrien visitar o et farien fer una autòpsia.
gràcies, molt amables. Benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i no m'entusiasma anar d'excursió. Com diu la dita, si Mahoma no va a la muntanya, no seré jo qui li porti la contrària. D'entrada, al meu armari no tinc roba dient per anar d'excursió. L'any passat vaig pujar al Pedraforca amb vestit, armilles, sabates i corbata. A l'helicòpter d'emergències em van dir que mai havien rescatat algú tan elegant. I no suporto haver de fer les meves necessitats al mig del camp i que es quedin allà. Per això sempre que puc miro de fer-les a sobre d'un mussol o d'una fura perquè després marxen i s'ho emporten tot ben lluny. Hola, Miquel. Mira, unes ulleres que ens ha remès l'Eloi Mesa. Bé, de fet, l'Eloi ens ha enviat aquest dibuix, el seu disseny, des de Barcelona. Uns semàfors, un parell de semàfors. Gràcies, Eloi, per aquest dibuix. Moltes gràcies. Doncs aquestes seran les ulleres que haureu de col·locar-vos avui per jugar al llet